Ara que sembla que ha desaparegut la tomata, és que el sofregit ja està fet. I ara ja podem tirar el calamar. I donar-li 4 voltes. I cada vegada que tiro un nou ingredient li pujo el foc. Després el torno a baixar. Jo antigament, el primer de tot, tirava el calamar en el pimentó. Però això es fa sobretot quan hi ha carn. Però com que el calamar es peix molt ràpid, ara el tiro sempre després de les verdures perquè representa que està fet molt ràpid, se cou molt ràpidament i li deixa més bon gust a l'arròs. Ara que sí que està, i en seguida ja tirarem l'aigua i després l'oleix i l'arròs i la sal. Quan tiro l'aigua tiro la sal. I la paella ja és un plat molt complet perquè ja té la proteïna, les verdures i els hidrats. Bé, el calamar, com que està tan ràpid, doncs jo crec que ja el tenim. Ara el que faré serà tirar l'aigua i deixar bullir això un minutet, una mica, antes de tirar l'arròs. De manera que tiraré l'aigua i la sal i tiraré 2 mides i mitja d'aigua per cada tasseta d'arròs. Jo ja tinc la mida presa i un cullerot que no està acabat d'omplir és una tasseta. Llavors tiro, si hi ha 3 tassetes, 7 i algo, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, i el que fa 7 el fico ben ple. Bueno, si aconseguís omplir-ho. Bueno, una miqueta faltada. De tota manera, quan se tira l'arròs i falta una miqueta d'aigua i se té que afegir, doncs ja ho faig. Ara deixaré bullir un minutet i tiraré la sal. A vegades afegeixo una mica d'aigua perquè a vegades me falta. Una miqueta així. I tiro 2 polsets de sal. Aquí ara és el moment de tirar el colorant, però jo no en tiro mai, perquè de fet jo no en tinc tampoc, perquè a mi el que queda més groc o menys és el de menys, però l'important és que tingui bon gust. Ara això es deixa bullir un momentet perquè l'aigua agafi gust, i quan l'aigua ja ha agafat el gust del sofregit i de les verduretes, doncs ja podem tirar l'arròs i el fesolet. Ja ràpidament, en un moment ho tiro. Deixem bullir.